del nou programa d'Ocides Televisió. Nosaltres tenim el Nàbil. Hola, Nàbil. Hola, bon dia. I hola, Cauta. Hola. I ells dos ens explicaran una mica, doncs, això, el que anem fent amb aquest programa, que és com van arribar aquí, què estan estudiant, com és el seu país d'origen i si veuen diferències aquí, bueno, una mica la seva vida. Llavors, no sé si voleu començar per dir què estudieu en el centre, quin curs esteu fent i això. Jo aquest any estic fent segon de batxillerat humanístic. Jo també segon de batxillerat i el meu és tecnològic. Molt bé. I com veu arribar fins aquí? Jo vaig arribar, ja he complert els 10 anys aquest mes, fa 10 anys que estic aquí, i vaig arribar perquè el meu pare ens va portar aquí. Va ser un reagrupament familiar, el meu pare va venir aquí a treballar i al cap d'uns anys ens va portar a nosaltres, a la família, a mi, als meus germans i a la meva mare. Molt bé. Jo també va ser una cosa semblant. Jo aquest estiu farà 11 anys, vaig arribar aquí amb 6, gairebé 7 anys, i va ser més o menys el mateix. El meu pare va venir aquí, va començar a treballar i quan ja portava una feina ben aconseguida i estable, estable, no? Sí. I als 10 anys vam venir nosaltres aquí i doncs dels 6-7 anys que estic aquí. Molt bé. I recordeu alguna cosa del viatge, allò que us hagi quedat gravada o no? Va ser un viatge normal i tranquil? Jo sí, jo m'imaginava Espanya com si fos, jo què sé, un Nova York, com un gratacels i coses aquestes. No sé, vaig arribar i no em vaig trobar res de diferent. S'assembla molt, no?, a la imatge que tinc de la meva ciutat. Em va sorprendre, m'imaginava una altra cosa i em vaig trobar una cosa que ja havia vist. I no sé, va ser això també. Perquè ets de? D'on ets exactament? Soc de Lucemas, està al nord d'Àfrica, al nord del Marroc. És costaner? Sí, és un poble de costa, és com s'assembla molt a tipus Calella, tipus Pineda, i clar, hi ha la platja, hi ha el poble, que són totes cases blanques, així. No és un paisatge molt mediterrani, tampoc. I el teu? El meu és més de muntanya, és més rural, i és un poble a prop del Rabat, però, com he dit, és de muntanya, i més o menys la ciutat canvia molt. Encara que sigui poble, no hi és un poble, però canvia molt. La ciutat, sí, d'això. Va ser algun molt nou per mi. I bueno, doncs també les classes d'això va ser arribar i un canvi molt gran, perquè allà els estudis van ser més com... Hi ha un grup petit de persones, o sigui, eren estudiants, i hi havia de molts edats, de com gairebé de 4 cursos aquí. Clar. Va ser molt difícil. Però bueno. I tu havies anat a l'escola abans de venir aquí? Sí, vaig estudiar primer i segon de primària i vaig arribar aquí. Primer i segon van ser... Bueno, és bastant diferent. Sí. Allà, cada aquí sí, clar, l'abecedari, la llengua... No, comences de nou, quan arribes aquí comences de nou. Ah. És un altre abecedari, és una altra llengua, gent nova... Et sents una mica perdut, espantat, però després t'acostumes. Un cop aprens l'idioma ja... Clar, us va costar gaire aprendre el català? No. A mi no. No, l'any ja estava més. Ah, sí? Més. Jo en dos, sí, o tres, en dos o tres mesos ja no en tenia. Sí. Bueno, va costar molt bé això. Sí. I la vostra família? Ara dieu que la teniu el pare, mare i germans. I germanes les teniu aquí, tots dos. Sí. I com estan? Estan bé? Sí. Sí, se senten bé? Sí, ja estem acostumats, estem tranquils, però sempre es troba a faltar la família, també quan, no sé, ja es produeixen casaments o naixements, que tu no hi ets, o vas a l'estiu i et diuen, aquest és el teu cosí, i té ja 3 anys i dius, ah, vale, és el meu cosí, m'ho crec, però no, és això. Clar. I el teu cas? Bé, també, o sigui, també? Com que la família està també bé, i hi ha molta gent que és del meu poble i viu aquí a prop. Ah, sí? Sí, sí. Maresma, més o menys, gairebé tot és del meu poble. I com és això, que ho heu anat dient, com si diguéssim, s'ho han anat dient? No, bueno, és com que coneixes gent d'allà, potser t'aconseguirà treball o coses així, la vida seria més fàcil si tens algun familiar conegut allà. Clar. El meu cas és el contrari, aquí hi ha pocs paisans. Estan més a... Es solen concentrar més en grans ciutats, estan a Barcelona, a Mataró, a Vilafranca, o sigui, estan més... Sí, a llocs més grans. Sí, llocs més grans, sí. Molt bé. I hi ha alguna tradició que a la vostra família estigui molt arrelada i que aquí no pugueu continuar, o que la podeu continuar, però que és, bueno, que és interessant de conèixer?
A veure, a principi tradicions, més religió, més que altra cosa. Mm-hmm. Perquè el que és el ramadà i tot això ho fem aquí, però com el que és l'Eid, que és l'acabament de ramadà, és molt diferent d'aquí, perquè el que és l'Eid allà és festa, festa, aquí és... Ara que diu el ramadà, és molt complicat fer el ramadà aquí, perquè vens al col·le i veus a tothom menjant i bevent aigua i tu no pots menjar ni pots beure i passes malament, eh? No és el mateix que allà tothom està igual que tu, però aquí... Però, perquè tots dos ho feu, tots dos ho feu, sí. Sí. Bé, ja porto com 4 o 5 anys a fent-lo, bé, tot aquest any, sí. Molt bé. Jo més. Ja, bueno. Molt bé. I torneu al vostre país de tant en tant? O fa molt de temps que no hi heu pogut anar? Sí, hi vaig cada estiu. Ah, sí? Sí. I hi estàs molt de temps? Sí, més o menys, un mes i mig. A l'estiu. Vaig a veure la família, clar, anar als casaments i tal, i tornem, ja està. Jo fa com 4 anys que no hi vaig, perquè el meu germà, com que estava estudiant batxillerat i universitat, tot això, no tenia temps per anar, però bueno. Clar, jo trobes a faltar. Bastant. Una mica, no? La família i tot això. Amb l'altre programa, clar, estàvem parlant amb la Jaume i la Dama, doncs que hi havia coses com, per exemple, que hi havia alguna tradició que elles com que volien canviar, com que volien tirar endavant, no? Per exemple, elles deien que en el seu poble els matrimonis, per exemple, eren matrimonis pactats abans. Vull dir que al començament no hi havia estimació, que en tot cas si hi havia estimació venia després, no? I que amb elles ara, clar, després de passar bastants anys aquí i així, doncs que elles volien modificar aquestes tradicions. Vosaltres s'ha passat amb alguna? O no? No, o sigui, els casaments realment ara són més bé perquè la parella s'entén i s'ha conegut abans, clar. Sí, sí. Sí, el que podria dir jo dels matrimonis és que una cosa que jo no he continuat a la meva família és que a la meva família els matrimonis són de ben jove. Jo ja he passat 3 anys, hauria d'haver-me casat ja fa 3 anys, però no ho he fet. No ho he fet. No ho he fet. I bueno, és una cosa que he canviat, estic estudiant i... I això la teva família ho accepta, aquest canvi que tu fas, sí. Sí, perquè ja que tinc l'oportunitat i a més si se'm dona bé i vull estudiar, els meus pares no tenen cap problema, em diuen que molt bé. Sí, de moment sí. I què voldries fer? Traducció i interpretació. Molt bé. I tu? Una enginyeria. Una enginyeria. S'ha d'acord a la tecnologia i tot això. Molt bé. I el treball de recerca de què el veu fer? La immigració. La immigració, mira tu! I què? Què va sortir del treball? Què vas xerrar en el treball? Vaig parlar de si la gent... La meva hipòtesi era que si la gent que vivia aquí, que havia vingut, que si tenien idea de tornar o no. I la majoria em deia que sí. Que sí, que volien tornar. Sí, sí, sí. Els adults i els que havien vingut. Els que han nascut aquí no ho tenen tan clar. No. Els que han nascut aquí ja se senten més com d'aquí. Tot normal. I tu? Jo sí, jo per ser gran, que em ballava corrent, sí, sí, tant. Sí? Sí. Jo estaria aquí, és com que veus... Aquí? Sí, perquè ja tinc bastants amics i la família també està molt bé. Tornar allà, però vull dir, jo a l'estiu vindré aquí, potser, o sigui, serà al revés. Serà al revés, vull dir, però vull dir gran, de quan ja sigui jubilada, ja que no tingui res a fer. De jubilació. Clar que sí. Abans no. Val. Sí, després d'haver estudiat, d'haver fet tota la vida quasi bé per aquí, doncs llavors dius, bueno, ara decideixo tornar al país. Si seguim així serà de 70 anys, no serà de 80. Sí, sí. Molt bé, i el teu treball de recerca de què va ser? Va ser de l'instal·lació wifi d'aquí, o sigui, del centre, com que és un nou projecte més adequat a l'enginyeria que vull estudiar jo. Clar. I bé, sí, va ser perquè... I les conclusions del treball que vas treure, perquè d'aquí se'ns en fa el wifi i cada vegada passarem. Sí. Bueno, més o menys, que això tenia que... Havien de tenir un tècnic aquí per arreglar les coses, o sigui, més a disposició, perquè ara venen cada extrem, si sí, hi ha algun problema, no, el professor no pot solucionar. Però bueno, veig que la possibilitat de futur i tot això. Molt bé. I no sé, per acabar, a mi el que m'agradaria és que, bueno, ens expliquéssiu una imatge, allò com una fotografia del vostre país que recordeu, no? Allò que dius, quan penso en el meu país, en el meu poble, en la meva ciutat, veig aquesta imatge. Quina imatge us ve al cap?
I ara m'ho aixecant bé en cap, és a la meva ciutat les apostes són al revés que aquí, són per la platja. I és molt maco. És molt maco quan ja es fa de nit, a tarda vespre, moltes vegades anem a la platja i ens hi quedem allà fins a la nit amb la família i tot. I es veu, és molt maco. És molt maco, a mi m'agrada molt. Després, quan li faig fotos, la meva iaia se'n riu de mi. Mira que li fa fotos al sol! Perquè no... Però a mi m'agrada molt. Sí, ells ho veuen sempre i no... I no els hi sembla res de l'altre món, però a mi m'agrada molt. I tu? La meva és més imatge de la muntanya i més el riu, com baixa i... I el soroll del riu. Sí, és més relaxant. I hi ha alguna olor que trobeu faltat, que no la sentiu? És difícil, perquè... Quan vas al mercat, que hi ha sempre una parada, que és d'espècies, d'herbes, coses d'aquestes, ai, mare meva, m'agrada molt, és molt maco. Hi ha una de colors i una d'olor, és molt maco. És molt maco, però fan les muntanyes així, d'espècies, o sigui, és molt gran, molt maco. I és assafrada, que és... Sí, els condiments, les espècies per menjar, també les herbes. Sí, sí, molt vius, sí, molt maco. El mercat, sobretot. Molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies, i jo no sé si us ho ha dit algú mai, però us ho dic jo, benvinguts a Catalunya. Gràcies. Fins una altra. Adéu.